està més... Ara sí. Ara. Bones. Perdoneu, No passa res, que avui això està donant més problemes dels habituals. Molt bé. Molt bé, doncs aquí tenim l'Albert Balcells. És un mite del mountain bike a nivell nacional, a nivell internacional, com a corredor i actualment com a organitzador de competicions i de fires del màxim nivell. Albert, explica'ns una miqueta la teva aventura. Bé, doncs fa molts anys que estic vinculat al món del ciclisme, bàsicament doncs perquè a la meva joventut doncs, vaig ser corredor professional de mountain bike pràcticament des de l'any 91 i això em va portar doncs, a estar molts anys recorrent per molts països, doncs, participar en diferents proves de Copa del Món, de Campionats del Món, proves internacionals per etapes com el Tour de França de mountain bike i bé, tot això va fer que realment tingués molta implicació amb el món de la bicicleta. A partir d'aquí, doncs, una lesió va fer que no pogués continuar competint i això doncs, em va trastornar una mica els plans que tenia de poder doncs, entrar en l'altra competició uns quants anys i bé, doncs, això va fer que d'alguna manera o altra doncs, em vinculés amb el món de la bicicleta en altres àmbits i en aquest cas doncs, vaig entrar a formar part doncs, de la Federació Catalana de l'àmbit director tècnic de la bicicleta de muntanya. Em va permetre acabar els meus estudis d'INEF i doncs, mica en mica doncs, va fer que em plantegés doncs, altres opcions en l'àmbit professional i això em va portar a crear l'empresa Ossisport, que és una empresa que ens dediquem al món de l'organització d'esdeveniments esportius, bàsicament amb el món de la bicicleta i de les curses a peu també per muntanya. Tot un referent avui en dia a nivell màxim d'organització, no només de copes catalanes, sinó inclús de copes del món, mundials i fires com la Sea-Otter. Així és. Doncs, a poc, amb la Copa Catalana Internacional, que va ser el nostre primer esdeveniment, i a partir d'aquí doncs, vam poder anar creixent en l'organització d'esdeveniments, bastant a organitzar la Volcat, per etapes, després vam poder treballar conjuntament amb l'Associació de Vallnord a l'organització de la Copa del Món de mountain bike i després doncs, hem anat creant diferents projectes i el més gran que tenim a dia d'avui doncs, és la Sea-Otter Europe, aquesta fira que fem a Girona i que doncs, aplega a 1.000 espectadors i que és un conglomerat de moltes modalitats de ciclisme. Per tant, probablement és un dels esdeveniments doncs, de més rellevància que ha fet i dels més importants a nivell europeu. Una fira com aquesta, que es realitza enmig del Parc de la Devesa de Girona, quina afectació creus que li aporta al terreny on es realitza? És a dir, és perjudicial per l'entorn de Girona i tot el seu espai natural, que és impressionant, que tanta gent realitzi proves lúdiques i competitives en aquell entorn? O creus que és un plus que se li aporta en aquella ciutat? Bé, aquesta és una discussió molt important i depèn en quins sectors parles, doncs defensen uns aspectes i depèn quins sectors un altre, no? Nosaltres, tal com ho veiem des del punt de vista de la Sea-Otter, evidentment només hi veiem accions positives. Accions positives perquè ens permet doncs, descobrir espais. Per descobrir aquests espais treballem diversos protocols per minimitzar l'impacte, si és que en té, perquè nosaltres molts cops inclús posem en dubte que tingui impacte. Quan prepareu el terreny perquè es pugui passar per allà el grup de ciclistes que disputin la prova, també esteu arranjant-lo, esteu acondicionant-lo de manera que aquests ciclistes, quan passin, per un costat trobin el terreny en condicions i per un altre costat no es malmeti més del que es malmetria en un ús habitual per lleure de la gent. Sí, de fet l'afectació sobre el terreny és pràcticament mínima. El fet de passar bicicletes no hi ha una afectació i així ens ho demostren diferents estudis que tenim també realitzats a posteriori d'esdeveniments d'aquesta magnitud. Que és veritat que posem condicionants de nombre de participants,
posem condicionants d'horaris, condicionants d'èpoques de l'any. D'alguna manera o altra el que busquem és aquest màxim respecte a la natura, aquest màxim respecte a poder utilitzar un espai, entre cometes, públic o privat, i de buscar aquestes sortides que no facin que hi hagi una gran afectació a nivell de soroll, a nivell d'horaris nocturns, una sèrie de mesures que facin que també la natura tingui el seu espai natural com es mereix, i que precisament nosaltres per això estem vinculats amb la natura, perquè som uns grans amants, uns grans defensors de tots aquests espais naturals, i el que volem és descobrir-los, conviure amb ells, i això ens obliga a tenir la màxima cura perquè aquests espais no es quedin malmesos. Correcte, és la mateixa mentalitat que tenim els membres de l'associació Collserola Esport Respecte i Ciclisme, que nosaltres som els primers que som amants de la natura. No volem anar en bicicleta per Collserola perquè sí, igual que els ecologistes estan defensant-la perquè és el seu jardí de casa. Per nosaltres també és el nostre jardí de casa i anem en bicicleta per la muntanya perquè ens agrada la muntanya, no perquè ens agradi que es faci malbé, tot el contrari. I si estem a la muntanya i veiem alguna cosa que no és correcta, som els primers que avisem perquè es pugui resoldre i quedi la natura el més semblant al seu estat natural possible. Que al final la natura és de tots i és per tots. I comentava això de l'entorn del Parc de la Devesa, perquè un model així, creus que seria viable aplicar-lo a una muntanya com Collserola, amb el volum de gent que viu a la ciutat de Barcelona i Rodalies? Bé, jo crec que aquesta problemàtica que s'ha generat a dia d'avui, jo crec que és una problemàtica molt antiga. Jo recordo fa pràcticament més de 20 anys, quan se'ns va convocar en un dels parcs naturals de la Diputació de Barcelona, se'ns va convocar els tècnics de la Federació Catalana de Ciclisme per dins de ja fa 20 anys que la idea era acabar prohibint l'ús de les bicicletes en diferents espais naturals. Nosaltres en aquell moment ens va semblar una idea molt disparatada i fora de lloc, bàsicament perquè nosaltres creiem més en una regulació que en una prohibició. I amb aquesta regulació és evident que el Parc de Collserola és un espai molt gran i creiem que hi pot haver un espai dedicat al món de la bicicleta, sigui en un format de bike park, en un format de rutes més cicloturistes, més de l'àmbit per tots els usuaris, però que hi hauria un espai suficient com per poder vehicular l'ús de la bicicleta i altres espais que poguessin ser d'ús exclusiu per vianants, per corredors, perquè si no ens trobarem que al final tindrem uns parcs que no els podrem ni visitar. Exacte. Aquest és el famós PEPNAT que ara està en fase d'aprovació, que en un primer pas ens està fotent fora els ciclistes, però en un segon pas fotrà fora els que ara ens estan intentant treure nosaltres, que són la gent que va a peu. I ells mateixos estan votant a favor d'una regulació que amb ells els prohibirà en un futur pel simple fet de treure'ns a nosaltres a l'actualitat. I això és un dels extrems als que no volem arribar. Sí, aquest fet crec que és un denominador comú en molts altres espais. Però arribarà un moment que no s'hi podrà anar de nit perquè genera problemes el fet que hi pugui haver corredors o bicicletes o tan sols gent caminant que estigui circulant per la nit en un parc. Després molestaran altres coses i bé, arribarà un punt que potser sí que tindrem uns parcs preciosos però que ningú... Seran com un museu. I serà un museu virtual, perquè a la vegada tampoc el podrem anar a visitar. Sí, evidentment. Si es continua amb aquesta línia, no? Nosaltres sempre hem sigut partidaris de dir, ostres, és possible que hi pugui haver unes parts, uns nuclis d'una gran riquesa natural i aquests llocs protegir-los, controlar-los i si fa falta el pas de bicicletes, però evidentment no amb tot el parc. Han de donar una alternativa, unes propostes per poder seguir practicant no només esport, és que la gent que estan fent esport estan fent salut
estem millorant la qualitat de vida de les persones que estan fent aquesta activitat esportiva i entenem que això també és un pilar vital de la nostra societat. La societat. I per tant necessitem i requerim d'aquests espais per una bona salut mental, per una bona salut física i jo crec que tot això s'ha de posar en aquesta balança i buscar aquest equilibri perquè d'alguna manera que viu a prop de Barcelona doncs tingui aquesta àrea i no només a la zona de Barcelona, amb altres parcs que probablement doncs, Sí. De fet, ens consta que la Generalitat té la intenció d'aplicar a la resta de parcs naturals el que s'acabi aprovant aquí a Collserola. O sigui, que realment la nostra lluita comença per Collserola, però ens implica a tots, no només a Collserola. Aquí, per exemple, no sé, nosaltres treballem doncs, amb el Patronat de la Muntanya de Montserrat i, evidentment, a Montserrat doncs, està prohibit anar en bicicleta i probablement són zones que podem arribar a entendre que es puguin haver-hi certes prohibicions, però el que sí que s'ha facilitat és rutes alternatives al voltant de la muntanya de Montserrat, com és la famosa ruta de la Portals. D'una manera, la gent que viu a prop del Parc Natural de Montserrat tingui opcions de poder anar en bicicleta a la zona doncs, més perifèrica del parc, però d'alguna manera puguis tu utilitzar la bicicleta a prop de casa teva, no? I no una prohibició total a tot el que pugui ser la falda de la muntanya, sinó que d'alguna manera donar prioritat als vianants a les zones evidentment més complicades de Montserrat i que requereixen d'una protecció més important, però això permet tinguer unes alternatives al voltant per poder doncs, també fer ús del món del ciclisme. Nosaltres, no sé si coneixes el projecte del Trail Center, que és el que hem proposat aquí d'aplicar aquí a Collserola, que justament del que tracta és de regular quins camins són adequats per cada ús. De forma que seguint una senyalització estandarditzada per INVA a nivell mundial, que és respectuosa amb el medi ambient i de més, els camins estarien marcats, estarien etiquetats, per dir-ho d'alguna manera, i cadascú sabria ja que els camins aquests sabria si són recomanables per fer-los de pujada o de baixada o la dificultat tècnica que tenen, o inclús si són aconsellables per gent que va a peu, que va en bicicleta, o per famílies que van a fer un ús lúdic de l'entorn. De manera que cadascú seria conscient del tipus de camí pel que s'està ficant i a la pràctica s'evitarien o s'intentaria minimitzar la quantitat de trobades que hi ha entre diferents tipus d'usuaris que puguin o vulguin creure que tenen la raó en l'ús d'aquell camí. I així cadascú, amb el sentit comú, sabrà què és o què pot fer a cada zona. I a la vegada també, tenint un trail center, el que es guanya és el manteniment de l'entorn, dels camins, de la gent que vingui, que no conegui la muntanya, tindrà un punt d'informació que li recomanarà una sèrie de rutes. És estalviar problemes de manera general i guanyar muntanya també d'una manera general. I aquest tipus de projectes s'estan aplicant ja a Suïssa, Estats Units, Canadà, en altres països amb una cultura de bicicleta molt més gran que aquí i no estan tenint cap mena de problema. Suposo que tu, a les teves visites a diferents entorns a nivell competitiu, has pogut també veure aquestes problemàtiques i com les tenen solucionades arreu. Doncs una mica aquesta descripció que tu fas, que és que sembla que a molts països això ho hagin pogut solucionar i hagin pogut posar sobre la taula aquest esquema que vosaltres proposeu. En el fons és buscar una regularització de quins espais i quins usos els hi pot donar a les persones que practiquen la bicicleta de muntanya en aquest cas, i jo crec que és la base essencial de qualsevol tipus de convivència. I no entenem com a altres països pot ser una cosa, entre cometes, que hagi sigut tan fàcil de poder regularitzar i aquí els anys que s'hi batalla, no? D'alguna manera de poder tinguer i continuar aquests espais. I més aquest cas que entenc que pràcticament és un espai públic i que la seva gestió
entenc que no hauria de ser molt complicada i menys tinguem interlocutors que fan propostes i que d'alguna manera et diuen quines necessitats tenen aquests col·lectius ciclistes i que d'alguna manera seria adaptar-ho i posar, no? Dir, bueno, fins aquí podeu arribar i a partir d'aquí no. Però jo crec que aquest debat és realment important i interessant i que d'alguna manera o altra algú ha de trobar alguna solució tard o d'hora, perquè crec que no és possible que realment hi hagi una prohibició total en un espai com aquest, en una ciutat com Barcelona, en un país modern que promou la bicicleta i que cada vegada més s'intenta que la gent practiqui esport, ciclisme i també utilitza la bicicleta com a mitjà de transport, que ens trobem aquests impediments. Que claríssimament l'administració té que tinguer una aposta valenta i per, evidentment, defensar els espais naturals perquè tots ens els estimem, però que d'alguna manera ens ho reguli perquè puguem saber què es pot fer i què no es pot fer i, evidentment, que tinguem un espai per fer salut i per fer... Correcte. I vosaltres que a Mosisport organitzeu la Copa Catalana Internacional de Barcelona cada any a la ciutat, a la muntanya de Montjuïc, quines restriccions o recomanacions o quines interaccions teniu a nivell municipal de Barcelona per poder fer ús d'aquest entorn? Bueno, pues aquí vam començar fent proves internacionals importants en el que és la muntanya de Montjuïc. Crec que aquest any serà, no sé si és el 12 o el 13 any que fem aquesta prova, però evidentment ja no té res a veure amb la prova que fèiem a l'inici. La muntanya ha agafat un posicionament també bastant restrictiu en la pràctica de la bicicleta, el que és la muntanya de Montjuïc. Abans inclús podíem fer proves a la zona del Castell, ara mateix estem restringits a la Pedrera del Mussol. La Pedrera del Mussol, perquè es feu una idea, és el pàrquing del Palau Sant Jordi. I a dia d'avui fem el Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona sense poder anar a tota la part, diríem, més a l'altre costat, al costat del Pau Negre, entre el Pau Negre i la zona del Castell de Montjuïc. Per nosaltres també és una decisió que veiem excessiva. Ens sembla que l'ús que nosaltres fèiem d'aquell espai era més aviat enriquidor que no pas problemàtic, però bé, sembla ser que hi ha una normativa que no ens permet fer competicions en aquell espai, bàsicament per protegir la fauna i la flora d'aquesta zona i bé, ens hem vist obligats a desplaçar-nos i anar a una zona on realment la pràctica queda una mica devaluada, però bé, crec que també és unes mesures efectives i que el que hem fet és perdre una part, un valor important a una zona on al seu moment s'hagués pogut portar una prova d'altíssim nivell, que sabem el que això suposa, suposa llocs de treball, suposa generació i riquesa per una ciutat com Barcelona, suposa que la gent practica esport i bé, jo crec que en aquest aspecte hem perdut diversos valors. S'ha pogut conservar un espai a nivell de fauna i flora? Jo crec que s'hi conservava igualment. L'únic que hem fet ara és reduir ja no només la nostra activitat, sinó diverses activitats de curses a peu que s'hi feien, de curses de bicicleta, i ara mateix només s'hi accepta en el fet que hi pugui haver passejades de forma individual, que fa igualment que hi hagi gent caminant, corrent o gent en bicicleta, l'únic que no ens hi permeten fer activitats competitives. Organitzades. I l'Eternal Running també la fèieu vosaltres per aquí a la zona de Montjuïc? També s'ha vist afectada per això? Sí, totalment. També fèiem la prova, la Buff Epic Run, que era una prova d'obstacles que fèiem a dins del Epic Run, aquesta. Que va ser la primera prova a dins del castell, després del castell a mans o de poder-hi fer activitats civils fora de les militars. Però bé, això també s'ha vist restringit i a dia d'avui aquesta prova s'ha mort. És una prova que al seu moment es va poder traspassar a un altre espai a Barcelona, com era el Fòrum, però evidentment perd tota la seva essència, perd tota l'espectacularitat, el seu espai potser més natural com és la muntanya de Montjuïc i aquesta prova a dia d'avui ja no es celebra.
I els entorns aquests on veu començar a fer aquestes proves aquí a Montjuïc, o la que havia sigut el circuit permanent del Papiol, que també has de recordar dels anys 90, on van fer un parell de proves de l'Open d'Espanya, a dia d'avui, tu que els has rodat tant uns com els altres, creus que el fet d'haver-se practicat per allà el BTT o les proves de córrer han malmès aquest entorn, o realment aquest entorn a dia d'avui no ha notat diferència amb el fet que s'hagués utilitzat com a circuit de competició? Bé, des del meu punt de vista, nosaltres creiem que quan fem una prova en un d'aquests llocs deixem l'espai millor de com estava abans. I és veritat que en molts d'aquests espais nosaltres hi fem brigades de neteja prèvies, perquè són espais que molts cops estan molt deixats. Migrats, sí, molt deixats, i fem una operació de neteja posterior, i a part de netejar la nostra senyalització, la nostra petita brutística que podem deixar, el que fem és, evidentment, quan acaba l'esdeveniment, netejar-ho, i no només netegem la nostra, netegem tot el que trobem per allà, i en aquest aspecte creiem que condicionem els espais millor de com els hem trobat. I per tant, jo crec que això també és una de les coses que probablement es vagi perdent, que és que les persones que organitzen esdeveniments en entorns naturals el que fan és un cert manteniment dels camins, una neteja, i això també es va perdent si no hi ha aquests usuaris que estan anant a la muntanya. Correcte. De fet, és pitjor que vagin els usuaris sols, perquè sense ningú que els controli acaben llançant els gels que s'han pres o la Coca-Cola i el paper d'alumini de l'entrepà, o que sigui la brossa que deixen allà, com que ningú els veu, es pensen que això es neteja sol i allà es queda. I acaba sent pitjor l'ús personal que fa cadascú que un ús organitzat per una competició en un moment puntual que com bé dius, prèviament i a posteriori l'entorn acaba veient-se beneficiat. Bàsicament perquè al final la participació per lliure és un volum immens. El volum de participació que té la participació per lliure és molt gran, i és veritat que al moment que hi ha una persona o una entitat responsable d'aquell esdeveniment procura que tot es faci d'una manera ordenada, neta, ecològica, i que tot el que s'està duent a terme a través d'un esdeveniment som els primers interessats en que quedi millor de com ho hem trobat nosaltres. Que poder tenir una bona imatge, una bona repercussió d'aquell esdeveniment que s'ha organitzat. I aquest és un gran esforç que els organitzadors a dia d'avui posen en els seus esdeveniments, perquè saben que és un valor afegit amb aquell acte, i que les persones que van a un esdeveniment realment reclamen que hi hagi una cura de l'entorn i hi ha gent que estima com nosaltres la natura i que vol trobar uns espais naturals el més possible. Un altre aspecte també tenia ganes de comentar-te és sobre la també mítica prova que organitzeu a la Vall de Boí. És un conglomerat de proves tant ciclistes com a peu, com per la canalla. Organitzeu allà un follon també bastant considerable. Quines interaccions hi ha entre els diferents usuaris? La gent que va en peu es molesta de la gent que va en bici, o al revés? O la gent que està en família es queixa de la gent que va en plan competitiu? O és una unió entre diferents tipus d'usuaris que es porta bé? Mira, aquest és un clar exemple de que les coses ordenades funcionen. Si nosaltres féssim aquest esdeveniment i els mateixos recorreguts de córrer fossin els d'anar en bicicleta, probablement tindríem conflictes. En canvi, el que fem és dissenyem unes àrees, una és l'àrea de les curses a peu, una altra és l'àrea familiar i una altra és l'àrea per poder desenvolupar proves en bicicleta. I cadascú està dins la seva àrea, amb els camins marcats, senyalitzats, amb els controls oportuns, i el que fem és que no hi hagi creuaments dels que van en bicicleta amb els que corren o amb els que estan fent alguna activitat familiar, per un tema obvi de seguretat. Aquest és el model que nosaltres presentem algunes vegades, a dir, ostres, això que nosaltres fem en un esdeveniment aniria bé que és el que quedés els 365 dies de l'any. Una zona... Seria ideal.
anar caminant i corrent, una altra zona per poder anar en bicicleta i una zona per fer activitats més light, més soft, que són amb aquest format de turisme familiar, que poden fer proves de hockey, el conflicte el tenim quan en un mateix camí, evidentment, va una persona caminant i una altra en bicicleta. Però si no hi ha un ordre, hi ha conflictes. Però això ja passa amb els carrers de la ciutat. Si no poses el carrer... Sí, evident. Hi ha conflictes. Per això es fan els carrils bicis. Doncs aquí, a la natura, crec que ens hem de posar el mateix. Hi ha d'haver unes vies per poder anar en bicicleta i unes vies per poder anar usuaris a peu. I d'aquesta forma conviure i no posar el mateix camí que estigui per anar a peu i per anar en bicicleta, perquè això, amb el format que té Collserola, que és molt corriol, molt camí estret, segur que genera conflictes. Però sí que el fet de delimitar diferents àrees per ús diferenciat de cada modalitat esportiva o d'activitat, jo crec que dona un element de seguretat important i a la vegada també gestiones el fet de quins usuaris i quins espais pots utilitzar en aquests diferents entorns naturals. I com a esdeveniment, jo recordo en aquest cas d'avui, estar veient una prova i gent de les altres modalitats, o sigui, veient una prova de ciclisme, la gent que anava a peu, que no estava competint en aquell moment, està allà present a la prova i està animant i està flipant amb el que estaven veient, exactament igual que la gent de la bici, quan més tard estava veient com arribaven els de la prova de marató, de muntanya. I aquesta interacció, aquesta simbiosi entre uns i els altres, és el que no trobem aquí a Collserola, que el que s'ha fet ha sigut criminalitzar la bicicleta i sobretot per la gent que va a peu ens han considerat a nosaltres com els responsables de tots els mals. Com es pot fer per arribar a tindre aquest bon rotllo entre participants? Bueno, és que al final és la delimitació de l'espai. És a dir, si al final féssim anar les bicicletes per les voreres, doncs ja sabríem què passaria, que també tornaríem a ser el dimoni perquè les bicicletes estan atropellant els peatons. O si fessis anar pel carril bici, el dimoni serien les motos perquè pel carril bici és més fàcil que es faci mal el de la bicicleta que el de la moto. Llavors, a la natura acabarem tenint els mateixos, en aquests llocs tan massificats com Collserola, doncs acabarem tenint els mateixos problemes. La bicicleta, com que és el que pot fer més mal amb el peató, és obvi que es vulgui protegir el dèbil, que és el del peató, però per protegir el peató li has de donar una alternativa al de la bicicleta i fer una sèrie de camins on només s'hi pot anar en bicicleta i una sèrie de camins on només es pot anar caminant. Al moment que tot això està ordenat i cadascú té el seu... Després la convivència segur que és molt bona, perquè l'objectiu de tots és el mateix. L'únic que un és anar a peu i l'altre anar en bicicleta. Gaudir de la natura i fer salut. Llavors, els objectius són els mateixos. Tots estem a la muntanya pel mateix motiu i l'únic que hem de fer és delimitar aquests espais. Si uns s'acaben prohibint o criminalitzant, doncs fan que uns siguin els dolents de la pel·lícula i els altres els bons. Però jo crec que en aquest cas hem de buscar la manera que tothom de conviure, de trobar la forma que tots tinguem el nostre espai i puguem col·laborar perquè aquest espai es mantingui entre tots. Això, que tots dos coneixem perfectament, crec, el Bike Park d'Andorra de Vallnord, també tenien aquests conflictes. Gent que passava per les pistes i pels recorreguts de BTT a peu i gent que en bicicleta passava pels recorreguts a peu. Aquí al final es va haver de posar una normativa molt estricta d'uns carrils específics i únicament per anar en bicicleta i unes pistes i uns camins i uns corriols específics i exclusius per anar a peu. I una mica jo crec que és la manera que tots puguem disfrutar de la muntanya d'aquesta cultura. A més, allà a Vallnord tenen marcats els camins a peu que indica el temps que es trigaran a arribar fins al proper punt i de més, o sigui, a nivell organitzatiu està molt ben pensat tant per les bicicletes com per la gent que va a peu. No s'ha discriminat negativament a ningú. És un entorn també privilegiat i molt ben cuidat i molt ben fet. Hi ha altres exemples, Per exemple, això també passa a les estacions d'esquí a l'hivern. Fins ara l'esquí era tot avall,
però ara amb la nova modalitat d'esquí de muntanya, que també tens molta gent que està pujant cara amunt, és evident que els uns van amunt i els altres van avall, hi haurà un moment de conflicte i no hi ha unes rutes ben delimitades. Això també és el que estan treballant ara, doncs no passa res. Hi ha una part de la pista per gent perquè pugui anar amunt i una altra part de la pista perquè la gent pugui anar avall. I d'aquesta manera evitar aquesta conflictivitat. I quan no hi ha conflicte, tothom es porta bé. Quan no es porta bé la gent? Doncs quan hi ha conflicte perquè es genera un espai comú que pots tenir accidents o pots tenir algun tipus d'incidència amb una altra persona. No? Molt bé. I així, us heu plantejat a nivell d'oci esport de fer alguna prova o realitzar algun esdeveniment per aquí a la zona de Collserola? O és un tema tabú que és impossible de tocar? Bé, Collserola en l'àmbit competitiu sí que és molt restrictiu i per nosaltres sempre ha sigut una espina clavada, el sentit de dir, ostres, hi ha un espai aquí fantàstic al costat d'una gran ciutat a nivell mundial que ens depararia, estic segur, un dels millors espectacles del món de la bicicleta, sens dubte, però bé, les limitacions que ja fa molts anys que hi ha en aquest parc doncs fan que estigui impossible el fet de poder portar una prova de primer nivell. Tenim l'esperança de poder-ho fer a Montjuïc, però també desveït, doncs perquè no és possible poder fer una prova d'aquest nivell a Montjuïc i per tant doncs Barcelona en aquest aspecte queda fora de les possibilitats de poder tenir un esdeveniment de gran magnitud com podria ser una Copa del Món o un campionat de bicicleta de muntanya, coses que a altres llocs doncs, sí que està funcionant i realment doncs, és una injecció econòmica, una injecció comunicativa i per mi un espai de generar una tendència que és de que una ciutat doncs, aposta per un tipus d'esport com és el ciclisme, la bicicleta de muntanya vinculada a la natura, un estil de vida, fer salut i això doncs, en aquest aspecte doncs, queda delimitat perquè doncs, una normativa realment molt estricta en no poder celebrar esdeveniments d'aquesta envergadura. I realment teniu estudis d'impacte de les proves que organitzeu per saber quin és el retorn que tenen a cada punt? Per cada euro que s'inverteix, quants euros retornen en forma de turisme, d'impostos, de beneficis a nivell local? Doncs amb aquests grans esdeveniments que tenim els estudis d'impacte i realment doncs, són espectaculars. I sobretot amb el món de la bicicleta de muntanya sabem que és una persona doncs, que fa una despesa important i és demostrat a nivell mundial, que a dia d'avui doncs, tots aquests destins que han apostat pel món del ciclisme i de la bicicleta doncs, tenen una resposta important, com és el cas de Girona. El que hem fet a Girona doncs, és generar a través dels esdeveniments doncs, una comunicació important perquè a la resta de l'any doncs, hi hagi un retorn econòmic vinculat amb el món de la bicicleta. I jo crec que, per exemple, a Girona amb això ha estat doncs, realment molt hàbil, ha fet un treball durant molts anys d'implementar doncs, la cultura ciclista i ara tenen el seu retorn, no? Està ple de ciclistes Girona els 365 dies de l'any i això doncs, genera aquest retorn econòmic, genera llocs de treball i d'una forma doncs, molt saludable, sostenible i vinculada doncs, a l'àmbit de la salut. Vull dir que jo crec que és un encert important i bé, doncs, probablement Barcelona tingui unes altres condicionants, però amb aquest parc que té realment podria ser un punt obert, ja no només pels practicants de la pròpia ciutat, però podria ser un pol d'atracció de possible turisme esportiu vinculat amb el món de la bicicleta. No? I per tant, crec que és una oportunitat que es perd perquè una zona boscosa amb la qualitat de recorreguts que té el parc de Collserola doncs, és molt difícil de trobar al món. Jo crec que és un avantatge oportuna que a Barcelona crec que realment ha aprofitat molt bé l'obertura al mar, tot aquest reposicionament i utilitzar el mar com un pol d'atracció, sigui via creuers o sigui via altres fonts de turisme, doncs, bueno, jo crec que el fet de poder utilitzar l'espai de Collserola doncs, seria una manera molt més eficient, natural i un espai molt més diferenciador amb altres
grans ciutats de tot el món i que ens podria portar un tipus de turisme molt saludable, molt de qualitat, i jo crec que és una oportunitat que perdem. I aquest turisme, per exemple, que comentes que sí que està tenint Girona, és un turisme que acaba empitjorant el seu entorn natural, el medi ambient dels voltants de Girona, o és un turisme que acaba sumant per poder tindre entorns encara millors? Bé, realment el que fan les persones que jo crec que ni s'arriba a detectar l'impacte que tenen a nivell dels recorreguts que fan. Et diria al revés, crec que això permet que molts camins no es perdin, sinó que continuïn oberts, vigents. Ho hem vist ara amb la crisi del Covid, no? Que 2 mesos de no... s'han perdut la majoria de camins amb les complicacions i inconvenients que això suposa, no? I per tant, doncs, jo crec que molts cops posar a la balança cert tipus de turisme, com pot ser l'excessiu turisme de creuers vinculat a portar un turisme esportiu de gent sana que té bicicleta a Collserola, ostres, jo crec que no té color, no? I d'un nivell econòmic també més alt que el turisme de borratxera, o el turisme massificat. Sí, probablement. Al final acaben buscant establiments baratos, alcohol barato i una estada el més econòmica i de disbauxa possible, per contra del turisme de bicicleta, que igual estarà menys dies, però seran dies que si s'ha de pagar un hotel o s'ha de pagar un sopar en un restaurant, ho fa ben a gust perquè durant el dia s'ho ha guanyat pedalant a la muntanya. Així és, no? El ciclisme, el turisme i el ciclista que fa aquest tipus d'activitat doncs és una persona normalment que es controla en tots aquests aspectes i que el que ve és a disfrutar de la bicicleta, de la natura i que el que vol és cuidar-se, no? I bé, jo crec que doncs, els llocs que s'han replantejat el fet d'obrir un turisme a nivell esportiu ho han fet molt bé, tenen un turisme superacceptable, és un turisme que afavoreix moltíssim la riquesa estructural bona, que no és aquest turisme de nit de borratxera, sinó que és un turisme molt més de base, no? Més de restaurant, de menjar bé, però que a la vegada es cuida i que el que vol és doncs, interactuar amb un entorn natural. Crec que hi ha 3 destinacions, com algunes zones de Mallorca, com algunes zones de la costa davant, que han treballat molt bé el turisme esportiu, intentant eliminar el turisme de borratxera i no té color un turisme o un altre. Sí. Aquest és una miqueta també el plantejament que s'ha fet sense arribar a voler explotar Collserola com a punt de turisme, però per part dels gestors del parc directament, si volen suprimir-nos els autòctons, imagina't el que volen del turisme, no volen saber-ne res de res. I tant els fa valorar si serà una cosa positiva o no, si tindrà un retorn o no, que simplement el que volen és tancar Collserola i deixar que els animals i les plantes segueixin el seu ritme. Quan realment, si se li fes un manteniment mínim, es podria tindre un entorn molt més cuidat, una natura molt més controlada a nivell d'incendis, de contaminació, de tot el que passa cada dia, per desgràcia, a tots els boscos i ens permetria a tots gaudir-lo molt millor. Al final passa per una regulació i l'ús, ja sigui d'autòctons o d'ús turístic, però al final és models de gestió, no? I el model de gestió de prohibició doncs al final acaba creant que la gent hagi d'anar a un altre lloc o haurà de practicar-lo furtivament d'una altra manera i llavors doncs, és quan realment es genera la conflictivitat, no? I una mica aquest discurs d'un lloc tan restrictiu i d'alguna manera tan a lo bèstia i en canvi després doncs, sabem que contamina molt més un creuer, que totes aquestes arribades massives de tanta gent de puja i baixa del creuer però que al final dorm al creuer. Jo crec que no s'entén com a un costat és tan restrictiu i per un altre costat es pot fer quasi el que es vulgui. Llavors no acabem d'entendre els que apostem per un tipus de públic i de turisme sostenible i de poder aprofitar els recursos
naturals que tenim, com és el parc de Collserola, i donar-li aquest ús de dir, ostres, dissenyem 200 quilòmetres de recorreguts exclusius per bicicleta a la muntanya de Collserola. I evidentment, l'ús responsable dels usuaris, que és no sortir-se d'aquests recorreguts que ha marcat l'administració per poder practicar ciclisme. I a la vegada que ho podem fer els autòctons, d'alguna manera també intentar generar aquest retorn econòmic a través del turisme sa i saludable com és la bicicleta. El concepte de Trail Center va per aquí, però no només implica les bicicletes. Nosaltres l'hem plantejat perquè és un recurs que el coneixem des de l'associació que sobre l'esport respecte al ciclisme, però no ho volem gestionar nosaltres. Nosaltres ho volem proposar, volem tindre algú que tingui la veu dels ciclistes dintre d'aquest Trail Center, però a la vegada també ha d'haver-hi algú per part dels naturalistes i ha d'haver-hi algú per part de la gent que va a peu o de qualsevol altre col·lectiu. De forma que el Trail Center reguli certs camins per ciclistes, com comentaves tu ara, però també que reguli camins per senderistes o per la gent que va a fer rutes a cavall o que en un futur poden aparèixer amb patinet o amb, jo què sé, amb el que estigui de moda en aquell moment. De tal manera que el Trail Center sigui un bé per tots i de base sigui un bé per la muntanya. No volem fer-nos un bike park aquí a Collserola, ni molt menys. No s'està demanant un ús exclusiu de bicicletes, ni competitiu, ni un ús començar a fer com si fos això Whistler, muntar aquí peraltes i passarel·les. No és aquest el nivell d'exigència que tenim, ni molt menys. Que en alguna zona puntual es pot arribar a demanar o posar alguna fusta o el que sigui, serà perquè ho requereix a l'entorn. I sempre de la manera més integradora, utilitzant fusta local i seguint una sèrie de criteris que INVA ja té catalogats. Que suposo que és el mateix que ja apliqueu vosaltres a les proves que organitzeu des del CISPOT. Però en aquest cas no és amb el concepte de bike park, sinó simplement com un centre BTT dels que va intentar posar en marxa la Federació Catalana de Ciclisme, com el de Banyoles o algun d'aquests, que són els que realment han funcionat, i que la gent va allà durant tot l'any a fer les seves rutes, a fer els seus camins que els agraden, que els repeteixen un any darrere l'altre, i puntualment arribeu vosaltres, organitzeu una Copa Catalana Internacional, és un èxit brutal i torna a tindre ressò a aquell punt, Banyoles o el que sigui, fins al cap d'uns mesos que la gent segueix anant pel seu compte. És una miqueta aquest el concepte i l'objectiu del Trail Center. Totalment d'acord amb els objectius del Trail Center, que bàsicament és aquesta regulació d'uns espais per poder utilitzar en funció de la modalitat esportiva, d'activitat física que es pugui fer, no? I vaja, jo crec que és la clau per poder tenir un ús d'aquest espai natural i que tothom qui pugui intervenir en aquest espai tingui la seva part, no? I sense haver de perjudicar en aquest sentit a qualsevol altre usuari. Per tant, evidentment, un punt es troba tot aquest no ficats, però que crec que és l'única solució raonable i viable. Molt bé, doncs des d'aquí crec que poca cosa més ens queda per comentar. Recordar-li a tothom que és important que s'associï a CSRC, que associar-se és gratis, simplement costa 5 minuts del temps de cadascú d'entrar a l'enllaç i omplir el formulari, i com més siguem, més força tindrem davant de les administracions i davant dels altres col·lectius que sí que estan organitzats, porten molts anys amb aquesta idea al cap i que ens ve de molt poc que ens acabin fotent fora del parc. I al final el que volem és gaudir de la muntanya igual que ho fan ells, però amb el nostre mitjà de transport, que és la bicicleta. Doncs Alfons i companyia, tot el nostre suport, perquè així és com entenem la vida, que és espai per tots, i bé, jo crec que endavant amb aquesta iniciativa que porteu, perquè realment és una solució on tothom hi té cabuda, i jo crec que ara mateix és el
el que necessita aquest parc de Collserola, estimats per tots i utilitzat per tots quan podem, i falta aquesta regulació doncs, perquè ningú se senti discriminat i tinguem un espai fabulós però que no es pot utilitzar. Molt bé, doncs moltes gràcies Albert pel teu temps i com sempre pels teus coneixements i criteris, sempre assenyats, i esperem poder-nos trobar físicament aviat, que amb el Covid el distanciament està fent molt de mal. Sí. Doncs esperem-ho així i molts ànims a tots els que esteu defensant aquesta idea i sobretot el fet de poder seguir treballant i potenciant la bicicleta, que en el fons, com s'ha vist amb aquesta crisi, realment és una font de salut mental, física, i jo crec que ara en aquests moments prou bona perquè tots puguem anar refent aquesta patacada tan forta del Covid. Sí. Doncs això, moltes gràcies i recordeu, entreu a www.csrc.es i associeu-vos que és gratis. Una abraçada, Alfons. Igualment, adeu.